Pinxo! Oh. Pinxo! Saps què passa? Que no els coneix. Eh? No els coneix, per això pues, fa aquestes reaccions. No és com un cotxe que frenes quan vols i no, ja sabes no, com vols. No, això és evident. També... Hòstia, m'han trepitjat la cama. Hòstia! Bueno, ens han atropellat, ara. No passa res, no passa res. No passa res. M'ha passat la roda per sobre el peu. Bueno, una altra experiència. Una altra experiència? Sí, no, i tant. Collons. No li ficaràs més el peu davant de la roda, no?